Intentaré parlar el més que pugui en català. Me vaig enterar que a la Generalitat de Catalunya vaig fer un curs de català, principalment per al personal sanitari, de manera gratuïta, i no he tingut dubtes i m'he apuntat. De veritat, és molt bo. És molt bo perquè jo, quan comencé, no parlava res. I ara puc parlar una mica més, tinc una mica més de vocabulari i la veritat és que davant d'una càmera puc dir molt. Quan finalitzes el curs, que consta de diverses unitats i diversos temes cada unitat, pots fer l'examen oficial que te certifica o te dona un certificat oficial de català i una vegada que l'aproves pots fer el següent nivell. Ara estic fent el B2 i el B2 consisteix principalment en gramàtica i crec que és molt bo. I parlar, en el meu cas personal, a mi m'agrada el català moltíssim, però jo crec que és una manera molt bona de poder aprendre-ho.